La colònia Santa Maria és la ciutat obrera que l'empresa Solvay va edificar pels seus treballadors. Totes les colònies que Solvay va construir arreu del món segueixen el mateix patró. Són característiques de l'arquitectura de Solvay les construccions d'obra vista amb totxos de to ocre, tant pels edificis industrials com pels habitatges. El model que es va seguir per a la colònia de Súria va ser el mateix de Lieres, Torrelavega i Salines de Giraud. A l'inici del carrer de Norbert-Fontier, a la part inferior, s'hi pot veure un grup de 4 xalets de tipus 6, per empleats. Pujant pel carrer dels Til·lers i seguint el carrer de les Moreres, veiem un seguit de 13 xalets de tipus 7, més senzills que els anteriors. Tant aquests xalets com els altres contenen 2 habitatges. Seguint per l'avinguda Santa Bàrbara, s'arriba als habitatges obrers de tipus 10 dels carrers de les Flors i del Doctor Fleming. La colònia es va començar a construir l'any 1918, al mateix temps que les instal·lacions industrials i mineres. El 1925, la colònia allotjava 46 famílies i el 1928 ja n'eren més de 200. Aquest centre d'interpretació vol retre homenatge a totes les persones que han treballat a les mines, que han fet de Súria un poble d'acolliment i de llibertat. Benvinguts a Súria.